Finalment sembla que ha arribat el dia que tots esperàvem i hem aconseguit presentar la gerra Urkeus, una gerra de ceràmica que està molt alineada amb els nostres compromisos en la mesura en la que pretén potenciar el gust i l'ús de l'aigua de l'aixeta amb diversos objectius. Un seria reduir l'impacte ambiental que té respecte a les ampolles de plàstic, posar en valor la tradició històrica i cultural de la ciutat, una ciutat, òbviament, emmarcada en la tarraconense i, en tot cas, buscar també aquesta sinergia, aquest compromís i aquesta complicitat amb els diferents actors del territori. La meva participació en el projecte és sobretot d'assessorament de la part científica, perquè el que es pretenia era aconseguir potenciar l'ús d'aigua de l'aixeta mitjançant la creació d'una gerra inspirada en època romana. Aleshores, farem tot un treball d'investigació dels recipients ceràmics d'època romana, de les terrisseries al voltant de Tarragona, que eren les que abastien la ciutat, i de les gerres aparegudes en excavació en contextos arqueològics en Tarragona. Des de l'estudi de disseny de producte abans d'Iturba hem fet el disseny de les dues gerres, la de restauració i la d'àmbit domèstic, i treballant tota l'estona amb els arqueòlegs i amb els artesans de l'Institut d'Art de Tortosa hem arribat a aquestes dues formes. A partir de l'evolució de diferents propostes hem arribat a una gerra que respecta molt més el perfil romà de revolució, i després per l'àmbit domèstic hem agafat aquesta gerra i l'hem partit, hem fet dos talls perquè entri a la porta, diguem, de la nevera i tingui cert atractiu formal a l'hora de voler utilitzar-la. L'Escola d'Art és potent i és en molts dels estudis artístics, entre ells el que seria la ceràmica, i aquest és un dels motius pel qual fem cap a Urceos. En cert moment, un cicle formatiu de grau superior implica que tens una formació professionalitzadora, que treballes en formació en entorn professional, que tens aprenentatge basat en projectes i ens cau a les mans la possibilitat de treballar en una proposta de matxa que ja havia engegat amb l'ICAC, que era fer un restyling d'una peça, d'una gerra de ceràmica. Soc la Maria Glòria Sabater, alumna del segon curs de modelisme del cicle Modelisme i Matriceria Ceràmica de l'Escola d'Art de Tortosa i l'Institut de l'Ebre, i el que hem fet ha sigut materialitzar el projecte de la gerra romana a través dels motlles. Havíem fabricat dos motlles, un per al model de restauració i un altre per al model domèstic, de manera que puguem fer reproduccions de les peces de manera seriada sense tenir que fer un número elevat d'unitats. La peça té una particularitat que és que porta incorporades una inscripció en una tipografia romana, i el que hem fet ha sigut això, tractar-ho en molt de detall per a que finalment també el motlle es pogués copiar bé. Després l'altra part que integra la peça és una nansa, que també ens hem d'assegurar que pot aguantar els 2 quilos que entre el contingut líquid i el propi pes de la peça, que sigui una nansa resistent. I després un tercer element que s'ha incorporat a la peça, que originalment no estava, que és la tapa, que el que fa és que protegís el contingut de la gerra en cas que haguéssim de guardar-ho a la nevera o simplement quan ho estéssim utilitzant. L'alumne ha treballat tema de pastes colorejades, tema d'esmalts, tema de coccions, ha rebut nocions de disseny, d'arqueologia. És molt més enllà del que abarca un cicle de modelisme i matriceria. Per mi això ha sigut molt interessant. Aquesta iniciativa de mans em sembla interessantíssima. Fixeu-vos, lliguem sostenibilitat i patrimoni històric.
És a dir, les maneres de fer de la gent de fa 2000 anys ens poden ensenyar moltes coses que ara estan resultant interessants i que ara estan resultant, jo diria que seran imprescindibles. El món no es pot seguir produint com fins ara. Hem de recuperar la sostenibilitat, l'artesania, els oficis. Per què? Perquè ja és una qüestió de supervivència. Tarragona jo crec que és la millor ciutat per fer-ho. Per tant, estem encantats i ajudarem en tot el que puguem per impulsar aquest projecte. EMATSA vol promoure l'ús de l'aigua de l'aixeta per tal d'eliminar el plàstic que en aquests moments estem treballant. L'aigua d'EMATSA és aigua potable, és aigua que podem beure, és aigua que podem posar dins de la nostra gerra i que podem mantenir-la en unes condicions de frescor per poder-la gaudir. Per tant, enhorabona a tots els que han participat en aquest projecte i enhorabona a tota la gent d'EMATSA que d'alguna manera ha impulsat i ha estat darrere promocionant aquest producte.